anem a començar aquest acte a Mataró amb mirada jove, un acte on esperem sentir la vostra veu, on volem sentir la vostra veu i les vostres opinions sobre què és Mataró i què volem que sigui. Al final això s'emmarca dins de l'estratègia Mataró Agenda 2030, una estratègia que ens ha de definir com volem que sigui la ciutat del futur i qui millor que els joves per decidir i parlar de com ha de ser aquest futur. A més, doncs, també això ens servirà perquè tot just ara acabem el procés de, bueno, el pla de joventut, el pla local de joventut que termina el 22. Hem de començar un de nou i en aquest procés de començar un de nou volem sentir també doncs, totes les vostres opinions i quines coses hem de fer des del Servei de Joventut, des de doncs, nosaltres, no? Què hem de fer per vosaltres per poder-vos ajudar, per poder fer que Mataró doncs, sigui aquesta ciutat que tots esperem, una ciutat doncs, on tots els joves doncs, pugueu fer la vostra vida i aconseguir el que tots volem, no? Que al final és emancipar-nos i poder doncs, tenir aquesta mirada de futur, aquesta mirada de poder fer vida a la vostra ciutat. Avui parlarem de molts temes, parlarem de tot el que ens interessa com a joves, perquè tot just també fa uns mesos vau respondre a una enquesta molt àmplia, que ho vull agrair a tots els que vau participar, doncs en aquesta enquesta vau parlar de coses que us interessaven, coses que podíem millorar o coses que també doncs, estem fent bé. Avui us donarem resposta d'això, us donarem tota la informació que vam recollir i a partir d'aquí doncs, començar a treballar tots junts per aquesta Mataró del futur que construïm entre tots i totes. Tampoc me'n vull estendre gaire perquè avui l'important és sentir-vos a vosaltres i els ponents que tenim, que són fantàstics, així que endavant i gràcies. Bon dia, moltes gràcies al regidor Daniel Hurtado, que és el regidor d'Estratègia Urbana, d'Agenda Urbana de Mataró 2030 i de Joventut i Emancipació Juvenil. Bé, primer de tot em presento, sóc la Cristina Trullols, seré la moderadora d'aquest debat. Jo sóc la informadora juvenil de l'Oficina Jove del Maresme Sidral, que és el Servei d'Informació Juvenil d'Orientació i d'Assessorament per a persones joves d'aquí Mataró i també de Bas Comarcal. Llavors, en segon lloc, també donar-vos les gràcies a tothom que esteu aquí, tant a les persones joves com als instituts, que heu vingut molta gent d'instituts, a les autoritats, als treballadors i les treballadores de joventut i d'altres àmbits que estem aquí, que esteu aquí, que de ben segur traureu moltes idees i moltes reflexions, i també a les famílies que ens acompanyen, que sabem que també hi ha famílies dels i les ponents. D'altra banda, també donem les gràcies a Fetes a Mans, que ens permet fer més inclusiu aquest acte a través de la interpretació en llengua de signes. D'altra banda, també us informo que aquest acte es gravarà, està sent gravat, i que el podreu recuperar a través de la pàgina web de mataró.cat i també al YouTube de l'Ajuntament. Us faig un repàs de com funcionarà aquest acte. En primer lloc, veurem aquest vídeo repàs, bueno, vídeo resum de Mataró amb mirada jove que inclou els resultats del projecte Transicions, que és aquesta enquesta que es va fer l'any passat, a més de 1.100 joves de la ciutat. D'altra banda, començarem ja el debat amb les persones joves, amb les persones ponents que tinc aquí al meu costat. En acabar farem un petit torn obert de paraula, això vol dir que amb tot el que haurem parlat, us podeu anar guardant aquestes preguntes que voldreu fer a les persones ponents. Val? Farem una mitja part, no us preocupeu, no ens haurem de moure d'aquí, serà una mitja part especial. Després farem una dinàmica amb un espai de participació amb tots i totes vosaltres. Un torn de preguntes, altra vegada obert, aquí sí més, per qualsevol cosa que vulgueu comentar. I en acabar, també tindrem les actuacions de l'Escola de Dansa Kinètic i també de la Nave. I després ja la cloenda. Val? Tot això fins a les 2:15 de dues, més o menys. D'acord? Llavors, en primer lloc, pel debat, com he comentat, comptem amb 6 persones joves de la ciutat. Totes elles ens parlaran des de la seva experiència i des de les seves experiències de vida com a persones joves i també des dels espais on participen. Gràcies de nou per ser aquí a totes vosaltres.
i per representar les veus de les persones joves de Mataró. Llavors, si us sembla, us deixo espai per presentar-vos. Podem començar per aquí, per la meva dreta, quan vulgueu. Buenos días, yo soy Pedro Salas y vengo en representación de los Espais Joves y como entrenador de los Salesianos de Mataró. Tengo 22 años y ahora mismo estoy estudiando auxiliar de enfermería. Después de unos cuantos años de haber dejado la ESO y tal y estar trabajando, me di cuenta de que no valía la pena estar trabajando tan joven y no estar estudiando algo, la verdad. El año pasado tomé la decisión de meterme a estudiar un curso el cual me acreditaba acceder a un ciclo medio y tiré por la rama de la sanidad, porque es algo que la verdad me interesa mucho y me gusta ayudar mucho a la gente, la verdad. Y bueno, gracias a todos por venir. Bé, hola, bon dia. Jo em dic Yasmin Blal i sóc membre de Fromataró, que és una petita associació que en el seu dia doncs, va sorgir perquè creiem que aquí a Mataró doncs, les persones racialitzades, en concret les afrodescendents i les africanes, no acabem de tenir com un espai on poder reunir-nos entre nosaltres per debatre o per parlar sobre les discriminacions que patim en el nostre dia a dia, per poder recolzar-nos. I bé, doncs això, el que fem doncs, és una miqueta actes de sensibilització i sobretot doncs, tenir un espai segur per a nosaltres mateixes. I bé, també doncs, agrair una miqueta que el dia d'avui se'ns hagi doncs, inclòs, òbviament, a les persones racialitzades en aquest debat. Moltes gràcies. Hola, me llamo Nayara, tengo 22 años, vengo en representación de la Fundación Almaresma, tengo discapacidad intelectual, soy participante del SEFI, un servicio que me permite entrar en el mundo laboral y también me permite formarme, que creo que es muy importante formarme. Y yo a mí también me gustaría agradecer por haberme incluido en este debate, porque yo creo que es muy importante incluir. Gracias. Hola, jo sóc la Marina Martínez, sóc una atleta d'elit de l'equip New Balance i entreno aquí a Mataró les pistes d'atletisme i bueno, he estudiat aquí tota la meva vida a Vall de Mia i vinc aquí una mica en representació de tot l'esport a Mataró i bueno, també com a jove i ciutadana de la ciutat. I moltes gràcies a tots per venir. Bon dia, jo sóc l'Eric Romero, tinc 17 anys, sóc d'aquí a Mataró de tota la vida i vinc a representar que sóc un dels creadors de SFL Battles, que és una organització de batalles de galls, potser alguns la coneixeu d'haver-nos vist a la platja o alguna cosa així. I també vinc com a membre de la Comissió Jove del projecte d'Energia Urbana, juntament amb Mataró Jove. I moltíssimes gràcies a tothom per venir i per incloure'ns aquest acte. Hola, jo sóc la Cea Aceituno, tinc 16 anys i actualment estic fent un FP de grau mitjà d'infermeria i sóc la portaveu de Fridays for Future, que és una associació que tenim aquí a Mataró, que potser la coneixeu d'haver vist alguna manifestació o alguna recollida de brossa a la platja i estic molt contenta d'estar aquí i res, que espero que us agraïm el nostre debat i moltes gràcies. Moltes gràcies a tots i totes. Llavors, m'han demanat que us faci un petit apunt important, suposo que ja ho sabreu, que els telèfons mòbils romanguin en silenci, si us plau, si ho podeu comprovar, si ja ho he fet, perfecte. D'altra banda, no es pot menjar en aquesta sala i també ens han comentat que us traspassem que el Foment no es fa responsable dels patinets i les bicicletes que hi ha a baix. Val? És una porta d'emergència, per tant no pot estar tancada. Llavors, bueno, doncs això. Vale?
Molt bé, llavors, comencem primer de tot amb la projecció del vídeo Mataró amb mirada jove, que com he dit abans, presenta els resultats sorgits del projecte Transicions, mirades i veus, adolescents i joves de Mataró, organitzat per programes de joventut del Servei d'Igualtat i Diversitat Ciutadana i pel Servei d'Educació de l'Ajuntament de Mataró. Es va dur a terme a través d'una enquesta que van respondre respostes vàlides 1.106 persones i també amb grups de discussió que van ser 8, amb un total de 89 persones que hi van participar. Llavors, les edats que anaven compreses en aquesta enquesta eren de 14 a 29 anys. I ara, si us sembla, fem el visionat d'aquest vídeo resum. Mataró amb mirada jove és un procés de cocreació amb les persones joves per construir una ciutat amb més oportunitats, convivència i benestar per a tota la població jove de Mataró. Engloba diferents iniciatives, propostes i estratègies. El projecte Transicions pretén conèixer la situació actual d'adolescents i joves que fan vida a Mataró respecte a diferents dimensions i s'ha estructurat en blocs temàtics. Educació, formació i orientació. Les principals dades obtingudes de l'enquesta són: la majoria estan estudiant i volen assolir estudis superiors. De les que no estudien, la majoria estan treballant o han assolit el nivell d'estudis desitjat. Les noies tenen més interès en assolir estudis universitaris, de grau o de màster. Els nois, en canvi, en els cicles de grau mig i superior. En general, manifesten satisfacció amb la formació, però gairebé la meitat estan preocupats pel seu futur. Pel que fa als grups de discussió, reconeixen que cal explorar diferents experiències, però el sistema educatiu actual no ho facilita. Els preocupa la formació híbrida rebuda durant el confinament i que aquesta experiència els afecti en el seu futur professional. I per tancar el bloc, aquestes són algunes de les propostes recollides. Treball i ocupació. De l'enquesta, una tercera part està treballant, la majoria com a assalariats i assalariades. Pel que fa als grups de discussió, viuen amb incertesa el present i futur professional. I pel que fa a les propostes, volen més oportunitats i menys precarietat. Llar, habitatge i emancipació. Els resultats de l'enquesta mostren que el 70% encara viu a la llar familiar. Pel que fa als grups, la majoria veu el seu futur molt complicat per les dificultats d'accedir al món laboral i disposar d'ingressos per poder pagar l'habitatge. Per això proposen promoure l'habitatge social per a joves. Mobilitat internacional. Moltes de les persones enquestades s'han plantejat marxar a l'estranger en un futur per motius acadèmics o laborals. Participació i associacionisme. Les entitats en les que més participen són esportives, de lleure i polítiques. Més de la meitat no se senten escoltades ni representades i consideren que és difícil fer arribar la seva veu a l'Ajuntament. En els grups de discussió, els i les joves que participen a CAUs, esplais i associacions consideren que són espais per aprendre col·lectivament, desenvolupar valors i sentir-se part del barri o municipi. En aquest àmbit, algunes de les propostes que es fan són aquestes. Cultura, oci, esport i lleure. La majoria han respost que els agradaria realitzar més activitats culturals a la ciutat i que no se'n fan prou dirigides al públic jove. Aquesta demanda és majoritària, però amb major proporció en les famílies amb dificultats econòmiques. L'esport i escoltar música són les activitats que no han deixat de fer ni durant ni després de la pandèmia. Molts consideren que no hi ha prou oferta cultural i d'oci de qualitat a preus assequibles i que el nivell i qualitat no els satisfà. Les propostes que fan giren entorn a l'increment de l'oferta cultural, esportiva i d'oci. Discriminacions i desigualtats. La meitat de les persones enquestades s'ha sentit discriminada en algun moment de la seva vida. Es dona discriminació de gènere, també per lloc d'origen i per diversitat funcional.
Pel que fa a les causes de discriminació, aquestes són les principals. Algunes persones joves manifesten que han patit adultisme. El racisme és un tema molt present i que els afecta directament. I creuen que manca formació sobre desigualtats de gènere. Proposen que s'incrementin els recursos per tal de tractar les discriminacions. Emergència climàtica. En l'enquesta es fa evident la sensibilització del jovent entorn a aquest problema. En els grups de discussió es detecta una gran preocupació pel canvi climàtic i la crisi ecològica. Consideren que la font del problema és el sistema econòmic. Les propostes del jovent en aquest àmbit demanen més ambició i implicació per lluitar contra el canvi climàtic. Covid-19. L'enquesta fa manifest que la gran majoria de joves han patit amb la pandèmia i que les noies ho han passat pitjor que els nois. A més, la pandèmia i el confinament han amplificat les desigualtats socials. En relació als àmbits en què la Covid-19 ha afectat a les persones enquestades, aquests són els més destacats. En els grups de discussió s'ha evidenciat que la salut mental, l'estrès i les preocupacions els van afectar molt directament. Pel que fa a les polítiques per a joves a Mataró, finalitza el Pla Jove per Mataró 2018-2022 i caldrà elaborar el nou full de ruta de les polítiques de joventut de la ciutat. El projecte Mataró Orienta vol situar l'orientació educativa i professional a prop dels i les joves. El Consell de la FP pretén articular l'oferta de formació per al treball, adaptant-la a les necessitats del territori. A més, se seguirà treballant per a millorar la comunicació amb el jovent a través de les xarxes socials i buscant nous canals de comunicació i participació. Mataró Agenda Urbana 2030 és un procés de reflexió per definir la ciutat del futur. I per donar peu al debat, amb l'acte Mataró amb mirada jove, s'ha plantejat un debat protagonitzat per la joventut entorn als reptes de futur. També es vol aprofitar l'oportunitat que representa el Fòrum de Joves per promoure la participació ciutadana entre l'alumnat de la ciutat. Mataró mira el futur i la gent jove és clau per a cocrear la ciutat. Decidim avui la ciutat de demà. Val, i amb aquesta presentació comencem el debat. Val? Un debat on analitzarem el present de les persones joves i farem una mirada cap endavant amb l'objectiu de plantejar els reptes de futur de la ciutat. Llavors, comencem per la primera pregunta, enfocada en temes d'educació i formació. Llavors, l'itinerari formatiu i professional es construeix a partir de molts elements, molts recursos, i avui en dia ens trobem amb una gran varietat de vies i camins per formar-nos dins i fora del sistema educatiu. Hi ha algun recurs que trobeu o hagueu trobat a faltar per construir el vostre itinerari? Si voleu, comencem per la dreta. Pues jo crec que sí, perquè per exemple, jo he trobat que en els centres educatius la inclusió no està tan, tan avançada, perquè per exemple els cicles formatius no s'adapten tan bé. I llavors, per exemple, quan tu vols fer un cicle formatiu, les portes es tanquen. I per exemple, ara que estic a la Fundació, en el CEFI he pogut fer tant formació com pràctiques perquè he tingut un lloc on he pogut ser jo mateixa. Jo crec que és molt important incluir, perquè ara les escoles s'està començant a incluir i a incluir. I jo crec que la paraula incluir, perquè tot el món tenim capacitats diferents. Però si tu tens un dictamen, és molt més complica arribar a l'hora de formar-te. I jo crec que és molt important això. Sí, sí, sí.
Bueno, jo vull parlar sobre el meu cas, per exemple, aquest any quan vaig entrar al cicle aquest dels Satorres. No sé si es pot dir discriminació o dejar de lado un poquito a persones més adultes. Por ejemplo, yo de nota media del curso que hice para poder acceder tuve un 8, ¿vale? Y bueno, era una de las notas más altas que había para poder acceder. Creo que era la tercera, si no me equivoco. Y bueno, me dejaron para la repesca de los alumnos. Si alguien sobraba alguna plaza, yo estaría ahí para cogerla. Y prefirieron coger a gente que salía de la ESO antes que, por ejemplo, a gente que venía de algún curso o venía de alguna prueba de acceso o algo. Y en ese aspecto yo creo que no está bien gestionado, porque todo el mundo tiene el mismo derecho, yo creo, a estudiar o a formarse o a poder trabajar o entrar al mundo laboral. Entonces, yo creo que en ese aspecto se tiene que hacer un planteamiento tanto en ese instituto como en todos los centros. Jo personalment he seguit un itinerari bastant comú, que ha estat l'ESO, el batxillerat i després la universitat, però sí que he trobat a faltar una mica que se m'ensenyessin en tots els àmbits, perquè jo, per exemple, durant la meva formació no vaig tocar res d'economia i jo em vaig guiar per lo típic de si treus més bones notes pots anar al científic, no sé què, i bueno, és mentira, en plan, si tens bones notes pots anar on tu vulguis, i el que més vaig trobar a faltar va ser com poder fer visites a llocs on la gent treballa i realment tu poder veure de què es tracta la feina i no només triar el teu futur en base al que s'estudia a l'escola, perquè després el món laboral real és molt diferent. I bueno, a mi això és el que em va faltar, jo crec, poder veure, visitar, jo que sé, un bufet d'abogats o una oficina, perquè al final doncs, és bastant diferent al que s'estudia a les escoles. Bé, doncs jo, com he dit abans, tinc 17 anys, ara estic al segon any del batxillerat social al Puig i Cadafalch. Jo el que he trobat durant el meu camí, que encara ha de continuar, és una mica manca de personalització orientativa. Potser sí que és veritat que als centres s'ensenya què es pot fer, però no s'ensenya a on pots anar després, perquè sí que és veritat que, com ha dit ella, hi ha molts estudis, però després dels estudis hi ha molts tipus de treballs i cada un és especificat, i jo crec que si els alumnes no veuen de manera pràctica com és el món laboral, a què t'enfrontaràs quan surtis d'un grau, d'una carrera o del que sigui, sí que és veritat que potser hi ha una mica més de desorientació, com ja hem vist a l'enquesta. Jo també estic molt dubitatiu a l'hora d'escollir què vull estudiar l'any vinent, i fins que no tingui un clar exemple de què faré, com ho faré i per què ho faré, doncs encara no podré prendre una decisió, perquè és això, falta personalitzar, que cada persona és un cas i cada cas s'ha de solventar d'una manera diferent. Bueno, jo volia comentar que personalment no he trobat a faltar res, jo estic fent un FP de grau mitjà d'infermeria, però sí que és veritat que tinc un amic, el qual ara mateix està cursant primer de batxillerat, i que realment li han forçat els seus pares perquè ell volia fer un FP d'informàtica, i el que penso és que està molt bé que ens arribi a nosaltres la informació, però a vegades també és important que arribi als pares, perquè no tots els pares tenen aquesta comunicació amb els seus fills. Llavors, uns pares que estiguin ben informats, que tinguin, jo que sé, un tríptic, alguna cosa que es pugui guiar en quant a totes les opcions que n'hi ha, perquè també trobo que l'FP té un estereotip molt gran. Jo sóc una alumna que a quart d'ESO té una mitja de 9 i pico, i em preguntaven que per què anava a un FP i no anava a un batxillerat, que tenia nota per anar a un batxillerat. I realment això no té res a veure, té a veure amb el que tu vols fer i amb el que et sigui més pràctic per a la teva situació. I realment penso que és això, que hauria d'haver-hi molta més informació pels pares, perquè bueno, ara mateix hi ha gent que potser no està estudiant el que volia per culpa d'aquesta desinformació. Bé, jo crec que
Jo crec que en aquest sentit doncs, potser sí que he tingut una mica de sort a l'hora de poder escollir el que vull estudiar i avui en dia doncs, estic estudiant el que realment vull i el que realment m'agrada i doncs, els meus pares tampoc en el seu dia van interferir en tot això. I també per sort en el meu institut, que va ser el Miquel Viada, doncs, vam poder tenir accés a la pàgina web que es diu Un Portal i allà doncs, podíem contrastejar totes les sortides que teníem després del batxillerat o després de l'ESO. Però sí que després tinc moltes amistats que no van poder tenir accés a aquesta pàgina web perquè és privada i doncs, que doncs ara mateix encara segueixen una mica peixos, que no saben encara què volen fer i clar, doncs sí que estaria com bastant interessant que, com abans heu comentat, doncs que es pogués com tenir l'oportunitat de poder com, visualitzar les sortides laborals en primera persona o poder mirar què és el que millor va amb la meva persona, si anar a la universitat o fer un cicle, perquè al final les ofertes que tenim doncs, són molt, molt, molt àmplies i a vegades doncs, ens podem perdre una mica i escollir la que no és més convenient per la nostra situació o la nostra personalitat. Val, moltes gràcies. Amb les següents preguntes ja més o menys les heu anat responent, no? Però també anàveu parlant d'això i ho posàveu molt, molt al centre, que si coneixíeu tota l'oferta formativa de la ciutat, si pareu a estudiar el que volíeu, no? Perquè ja ho he anat comentant, i també si us heu sentit orientats i orientades, que també ha anat sortint. No? I si no us heu sentit orientats i orientades, quina orientació us hagués agradat rebre en aquest sentit? Tenint en compte que veiem el vídeo que un 70% de les persones enquestades se sentien desorientades. Pues yo en el caso de mi colectivo me he sentido orientada gracias a la Fundación Al Maresma. Sé que lo estoy repitiendo mucho, pero la Fundación Al Maresma, yo soy privilegiada de estar allí, porque la Fundación Al Maresma me está dando la oportunidad de formarme y la oportunidad de entrar en mundos, por ejemplo, en el mundo del monitoracha de comedor o de auxiliar de oficina, a través de las prácticas y a través de cursos adaptados que me permiten ser lo que yo quiero ser y ayudar a las personas. Porque yo creo que ayudar a las personas a través de mi experiencia puede cambiar y cambiar desde dentro. Y es muy importante, y yo creo que es muy importante. Por ejemplo, también lo que tenemos en la fundación es el trabajo en support. El trabajo en support es que un preparador laboral te acompaña a las empresas y está pendiente de ti para que no pasen está pendiente de ti por si tú, por ejemplo, tienes algún conflicto o algo que no puedes hablar con alguien, pues tú lo puedes hablar con él y estás como protegido. Y eso me parece muy bien. Bé, jo seguint en la mateixa línia del que acaba de comentar la companya, doncs, segons la meva experiència i el que he estat anant veient, bueno, i també doncs, des de la meva posició de privilegiada, doncs, he estat veient al llarg dels anys com moltes persones que són de fora del país o que són racialitzades, doncs moltes vegades han estat a vora de tot el que és el sistema educatiu, al marge, i mai han acabat com de tenir com el suficient suport o els suficients recursos, els suficients ànims per seguir estudiant i fer allò que realment els motiva. I bueno, malauradament, o sigui, és una realitat, als barris de Cerdanyola i de Rocafonda d'aquí de Mataró doncs, potser podrem veure com hi ha un nombrós número de persones racialitzades que no poden continuar els estudis o que acaben repetint curs moltes vegades i que no els acabem d'ajudar, no els acabem d'emputxar i no acabem de mirar quins són els factors que els porten a deixar d'estudiar. I és que és una realitat, o sigui, no tothom té les mateixes oportunitats i és un greu problema.
Bueno, jo personalment a la meva escola ens van orientar tant a tercer com a quart sobre els batxillerats i sobre les carreres inclús. Però penso que s'hauria de fer d'una altra manera, perquè està molt bé a deixar, per exemple, una hora de tutoria per que busquem, cerquem coses a internet i tal, però penso que potser parlar amb gent que hagi fet un batxillerat social, parlar amb gent que hagi fet un FP del que sigui, parlar amb persones que ho estiguin fent i que se posin davant i et diguin, mira, jo estic fent això, i hi ha tal, tal i tal, i que et puguin explicar la seva experiència i des d'allà, des d'aquest punt de vista, tu saber realment si és això el que vols fer. Perquè és això, que una cosa que a mi em sembla molt bé, per exemple, és que els tutors o els profes t'agafin per preguntar-te què vols fer, perquè això almenys amb mi ho han fet i encantadíssima, vull dir, en aquest sentit m'he sentit molt orientada i molt escoltada, però penso que per saber totes les opcions que n'hi ha, potser s'hauria de fer d'una altra manera i presentar-ho als alumnes d'una altra manera. Jo personalment també sento que he estat molt ben orientada pels meus professors de l'escola i bueno, el que jo considero és que jo podia saber molt bé quines possibles sortides tenia, però jo era, bueno, considero que era massa petita com per poder triar. Jo no sabia realment què volia fer, sí que era conscient de les opcions que hi havia, però bueno, és això, jo crec que l'edat és important i jo amb 16 anys no em veia preparada per triar el meu futur i bueno, potser una possible solució és això, com veure-ho en primera persona, parlar amb gent que ja ho ha fet o sobretot també començar a conscienciar de les possibles sortides des de més joves, com des de tercer de l'ESO, quart de l'ESO, perquè jo tinc el record que és com que em va pillar una mica el toro, que va arribar a final de quart i vaig dir, vale, he de triar un batxillerat en 2 setmanes i pues, estava bastant desorientada en aquell moment. Bé, doncs jo, en el meu cas, jo vaig ser alumne de l'Escola del Turó durant tota la meva època infantil, primària i secundària, i sí que és veritat que vaig tenir la mala sort de que a tercer i quart de l'ESO vaig tenir les mesures Covid de per mig, i sí que és veritat que aquestes xerrades que podíem fer amb els alumnes que ja estaven fent un batxillerat, un cicle formatiu, el que sigui, les havíem de fer online, i aleshores tampoc senties com aquesta empatia per pensar, vale, doncs patiré el mateix que està patint ell o ella o qui sigui. I sí que és veritat que és el que he dit abans, jo crec que falta una mica de part pràctica d'animar els alumnes de que vagin a portes obertes, de que vagin a xerrades, hi ha moltes xerrades d'orientació de l'Ajuntament, per exemple, que jo tinc amics i amigues que han anat aquest any i fins aquest any no sabia que existien. O sigui que és molt important que els professors facin publicitat de boca a boca als alumnes, perquè si tu veus un cartell amb informació de xerrades informatives, de formació i tot això, el més probable és que quan el llegeixis després t'oblidis. Però si tu diu algú que coneixes, amb qui tinguis confiança, potser ho rumies una mica més i acabes anant-hi, perquè molts dels instituts de Mataró tenen una concentració molt gran de gent i no hi ha aquesta personalització i potser no tothom ha tingut el cas com ella que un professor se t'apropa i et diu que vols estudiar. Doncs si no tothom té la mateixa sort, s'ha de poder donar un accés a tothom perquè tinguin les mateixes oportunitats. Bueno, de cara a la orientación formativa y laboral, yo me he sentido a gusto. He tenido profesores de la escuela de adultos que me han ayudado muchísimo. Los espais joves ayudan muchísimo en que sea un espacio para estudiar. Y bueno, deciros que hagáis caso a los profesionales cuando vayan a ayudar para saber qué estudiar, a los profesores, a los educadores sociales, dejaros de los padres, sinceramente, y hacer lo que os gusta y lo que mejor os vaya. Moltes gràcies a tots i tot
¿Voy a decir alguna cosa? Sí, andaba. Que yo estoy de acuerdo con el Pedro porque yo también he tenido la suerte de participar en los Espais Joves de Mataró y a mí, por ejemplo, me ayudaban mucho a la hora de estudiar y a la hora de relacionarme. Yo creo que es muy importante eso. Moltes gràcies. Podem veure que hi ha diferents experiències, no? Tenim persones que han estat acompanyades, persones que els ha faltat aquest acompanyament. En general, potser ens falta una mica més aquest aprenentatge a través de la vivència o el coneixement aquest, a partir de la pròpia vivència, no? D'anar potser als llocs o rebre més potser xerrades de persones que ja estiguin dins del món professional o que hagin passat per aquest itinerari concret que ens interessa. Passem al següent bloc, que és emancipació juvenil. Aquí parlem de temes de treball i temes d'habitatge. Llavors, quan parlem d'emancipació juvenil, és una paraula que a vegades diem, ostres, això d'on surt? Doncs és quan la persona jove té la capacitat de viure de forma independent i això vol dir que tingui tot un seguit d'elements coberts, com per exemple el tema del treball i l'habitatge. I és quan aquest jove assoleix aquesta autonomia. Segons dades de l'Observatori Català de la Joventut, a dades del tercer trimestre de 2022, això fa dos dies, la taxa d'atur juvenil se situa al 20,3%. I havia crescut algun punt respecte al segon trimestre. Això vol dir que hi ha uns 149.000 més de joves a l'atur. D'altra banda, dades d'habitatge, només un 17% de joves a Catalunya viuen independitzats, viuen en un habitatge propi de lloguer, de qualsevol forma, en aquest últim any. És una xifra que representa la taxa d'emancipació més baixa dels últims 20 anys. I a Catalunya s'estima que, si fem un càlcul, els joves han de reservar el 96% del salari individual per pagar el lloguer, que el lloguer és la forma d'habitatge més comú, d'accés a l'habitatge més comú entre els joves, i que els joves s'acostumen a emancipar en aquests temps a partir dels 29 i 30 anys. Abans era molt més aviat i ara cada cop els joves s'emancipen més tard. Quins creieu que són els principals reptes de la ciutat en relació a l'emancipació juvenil, especialment pel que fa a l'inserció laboral i també per poder disposar d'un habitatge adequat i digne? Pues yo creo que en el tema de la emancipación juvenil, por ejemplo, en mi caso, yo, por ejemplo, ahora mismo mi objetivo es, yo quiero vivir de forma independiente porque tengo todo el derecho a vivir de forma independiente. Y, por ejemplo, yo ahora, mi objetivo es encontrar un trabajo para tener una estabilización económica. Y ahora voy a hablar de otro servicio que ofrece la Fundación al Maresme, que es el servicio del SASBIC. El servicio del SASBIC es un servicio que a mí me permite vivir de forma independiente, pero, por ejemplo, si yo, por ejemplo, tengo problemas de gestión de dinero, pues me ayudan a gestionar el dinero. Es un soporte en la vida cotidiana. Y yo creo que es muy importante incluir eso también, porque si una persona tiene la capacidad que sea, pues también tener derecho a vivir independiente, no a vivir siempre con los padres. Y eso es muy importante y a mí me gustaría vivir así porque creo que tengo el derecho de vivir así. Bueno, las personas jóvenes hoy en día no les cuesta mucho más, como ha dicho mi compañera, de independizarse, emanciparse. Y yo creo que de cara a un futuro, Mataró puede proponer retos, objetivos, en plan que los jóvenes puedan tener una vivienda digna, compartiéndolo con los estudios y el trabajo a la vez. O sea, ¿cómo explicarme? Bueno, esa es la... O sea, a ver, es que me estoy liando un poquito, lo siento, ¿eh?
Bueno, el ayuntamiento ofrecerá ayudas a los jóvenes, ¿vale? En base a la situación económica que tenga esa persona. Por ejemplo, si es un estudiante el cual no tiene un trabajo, pero sí está sí tiene unos buenos estudios o está avanzado a la hora de estudiar, pues que le den becas, que le den ayudas, que le den pisos de protección oficial, por ejemplo. Es ir ayudando y adaptándose a cada persona, porque cada persona es diferente, como ha dicho ella. Hay personas que no tienen ayuda económica, hay personas con diversidad funcional, hay personas con hijos solteras, con problemas. Cada uno tiene su vida. Entonces, yo creo que el ayuntamiento tiene que adaptarse a cada persona. Nada más. Sí, como ha dicho muy bien el Pedro, yo creo que es importante incluir, porque los jóvenes ahora mismo estamos tardando más en independizarnos porque no nos permiten independizarnos. Y creo que es muy importante incluir y ofrecer ayudas para que podamos lograr nuestros objetivos, sea el caso que sea. Porque yo creo que todo el mundo tiene dificultades a la hora de independizarse. Yo creo que se deberían ofrecer ayudas y creo que es muy importante eso. A ver, yo estoy de acuerdo con lo que ha dicho Nayara. La verdad, creo que se tiene que dar ayuda a los jóvenes para que tengan esa facilidad para salir de su hogar o tener unos estudios mejores y más accesibles. Lo que sí que creo que hay que poner como base es que los jóvenes cada vez tardan más en tener unos estudios que les sirvan para tener un trabajo que a ellos les guste y que les dé el sueldo suficiente para tener la vida que ellos quieren o que ellas quieren. Entonces, muchos amigos o amigas que tengo lo que hacen es, si quieren trabajar, dejan los estudios y trabajan. Y si quieren estudiar, no trabajan y tienen estudios. Yo, en mi caso, estoy estudiando el bachillerato y por mi cuenta estoy ahí trabajando como diseñador gráfico. Pero es muy complicado el encontrar unos estudios y un trabajo que sean compatibles en cuanto a horarios. Y sobre todo en nuestras edades, porque todos los trabajos que son de empresas, que tienen gente de por medio, muchas veces requieren experiencia. Y esa experiencia sí que es verdad que los jóvenes no la tienen, porque en la escuela se te enseña a hacer lo que sea, materias, catalán, castellano, matemáticas, pero quizá no se te enseña a cómo funcionar en el mundo laboral, a cómo gestionarte por ti mismo y a cómo ser independiente. Yo creo que eso sí que se debería potenciar un poco más en las escuelas, de no solo enseñar a ser más inteligente, ser más listo, sino también cómo organizarse en la vida y eso. Jo, en relació al que ha dit el meu company, també trobo que falta una mica ensenyar a les escoles coses pràctiques de cara a la vida adulta i també suposo que això són motius pels quals els joves no ens independitzem. Per exemple, no sé, coses bàsiques com fer una declaració de la renta o com organitzo els meus diners per llogar o qualsevol cosa. Jo crec que això s'hauria d'ensenyar una mica més. I també en relació a què pot fer l'Ajuntament, doncs podria fer com alguns convenis amb empreses de Mataró per fomentar que contractin a joves i donar algunes subvencions i també com promocionar que aquestes empreses facin uns horaris que facin compatible la vida d'estudiar i de treballar, perquè això és el principal. I així, com ha dit el meu company, no hem de triar entre estudis o feina i podem fer les dues coses i jo crec que és com la millor decisió que es pot fer com a jove. Bé, doncs, bueno, en quant a això, penso que algo que podria fer l'Ajuntament, un exemple, seria fer una espècie de plataforma on
se sàpiga qui està buscant emancipar-se, on puguin pujar el seu currículum i on empreses o llocs de Mataró que busquin gent per treballar sàpiguen que aquestes persones estan en aquesta plataforma i que estan buscant ajuda. Perquè realment és això, ens falta ajuda, és la base d'això, que necessitaríem una mica d'acompanyament en aquest sentit per sentir-nos una mica més protegits i que ens sigui més fàcil aquest procés. Però que, a més d'això, es poden prendre moltes mesures, però els lloguers continuen costant el que costen a Mataró i un jove no pot arribar a tenir un treball i pagar un pis de 900 euros al mes. O sigui, això és impossible. I penso que això és una de les bases i un dels problemes del per què la gent triga més a emancipar-se, perquè els lloguers estan pels núvols. Merci. Bé, jo opino que a vegades doncs, els joves, com que som bastant discriminats o que a vegades ens burxen una mica els adults com dient-nos de ai, és que no feis nada, és que solo estudiáis y os pasaréis media vida bajo nuestro techo, i bé, segur que ho haureu viscut alguna de vosaltres. I bueno, el que al final no se sap és que tot el sistema en el que vivim doncs, és com bastant complicat per a nosaltres i o sigui, de fet Mataró, per exemple, és una de les ciutats amb més atur d'aquí del Maresme, és com una espècie de ciutat dormitori i sí que no acaba de ser ni un problema creat pels joves perquè siguem nosaltres uns vagos, ni un problema creat per als adults ni res d'això. Però seguint en la línia del que han dit les companyes, doncs sí que estaria com prou interessant, no?, que l'Ajuntament fes, per exemple, allò dels convenis o totes aquestes coses. I de fet em sona ara mateix que existeix com una plataforma que es diu el SOC, però no sé si és realment com només per joves, però està bastant interessant i allà a vegades es poden com trobar bastantes ofertes laborals, però crec que tampoc és que acabin de ser coses que es puguin com sustentar amb estudis, no? Que al final és com bastant difícil el fet d'estudiar i treballar i compaginar tot plegat i acaba sent com molt frustrant per nosaltres els joves. Però bé, això és tot. Sí que existeix el SOC, no? Tenim el SOC que és a nivell autonòmic, que és a nivell de Catalunya i després a nivell de Mataró tenim el Servei d'Ocupació de Mataró, que és el SOM, amb M. Que sí que té una borsa de treball, per exemple. No sé si coneixeu aquest recurs, no? Ara que estem parlant d'això, coneixeu el Servei d'Ocupació de Mataró? Vale. D'altra banda, sí que hem parlat molt de temes de... També hi ha una oficina de treball del SOC, perdó, de Catalunya, que també té una borsa de treball, que comentava. En temes d'habitatge, creieu que caldria explorar, caldria posar més al centre les alternatives d'accés a l'habitatge, és a dir, sortint una mica del lloguer convencional i de la compra convencional, coneixeu altres tipus d'accés a l'habitatge o us sonen una masoveria urbana, per exemple, la cessió, les cooperatives d'habitatge? En el cas del meu col·lectiu, com he dit abans, assisteix al SASBIC. El SASBIC és l'habitatge per persones amb diversitats funcional o que no tenen d'exclusió social, és un habitatge que et permet, quan tu tinguis una estabilitat econòmica, un treball, et permet independitzar-te i també assisteixen les llars residencials. Que les llars residencials són allà estan les persones que tenen una discapacitat més elevada, una persona que no pot viure de forma solitària, de forma independent. I és molt important això perquè és com incluir a l'habitatge i és molt important. Ja està. Bé, o sigui, jo sí que trobo que avui en dia doncs,
està com molt, molt, molt complicat que els joves ens puguem independitzar per tots els motius que han estat mencionats abans. I o sigui, crec que una forma de que ens puguem independitzar els joves i emancipar-nos d'una manera correcta, doncs, podria ser com promocionar tot això que se'n diu el lloguer social, no? Que al final seria com més accessible pels joves, no? Que o sigui, al final, depenent dels recursos que té un o un altre, doncs, hauràs de pagar una certa quantitat del lloguer que tinguis. I crec que seria com bastant just, ja que no tenim els suficients recursos per poder tenir com l'estabilitat econòmica per poder pagar un lloguer convencional. Bueno, yo por mi experiencia, otra alternativa que podéis escoger para no tener la responsabilidad de tener un piso vosotros solos es el compartir piso. El compartir piso con otras personas, sean amigos, sean desconocidos, pero siempre sabiendo tú que tienes esa estabilidad económica o social, porque no es solo la economía. También es cómo vas en tu día a día, cómo vas con los estudios, cómo vas de tiempo, cómo vas de todo. Entonces, compartir piso yo creo que es una buena opción para empezar progresivamente a independizarte. A veure, el que hem parlat abans en quant al SOC i al SOM i tot això, està molt bé perquè ens facilita als joves una mica el veure de manera més fàcil, més clara i més àmplia l'oferta de treball, però continuem sense tenir experiència que demanen la majoria d'ofertes de treball, amb la qual cosa se'ns continua complicant la cosa i de les 100 ofertes que poden sortir, potser pots sol·licitar un parell, perquè sempre es demana l'experiència laboral, que òbviament hi ha alguns treballs que la requereixen de manera correcta, no? Però hi ha vegades que per culpa de demanar aquesta experiència i nosaltres no tenir-la, doncs ens quedem sense, bueno, sense poder accedir a la majoria d'ofertes de treball. A ver, yo resaltar un poco lo que han dicho mis compañeros, que estoy de acuerdo en que creo que la mejor forma de solventar ese problema de no llegar a poder pagar un piso solo es compartir un piso ya sea con amigos, con desconocidos, quizás un poco más, ya tendría que ir con cuidado, pero bueno, si puede ser con amigos mejor. Pero sí que es verdad que respecto a lo que se ha comentado de poder dar un hogar a la gente que está estudiando y que no puede llegar a pagar el piso de por sí entero, sino que tenga como una ayuda por detrás, sí que es verdad que debería tenerse mucho en cuenta el qué se debería priorizar, si darle un piso a alguien que está estudiando y que no llega a pagarlo entero, o a alguien que realmente no tiene nada, no puede estar estudiando por motivos económicos y se está sosteniendo de lo poquito que tiene. Entonces, es un poco el priorizar. Entonces, si a partir del ayuntamiento, de las escuelas, de la Generalitat, de lo que sea, se puede conceder un poco esa experiencia laboral de la que hablaba Zoe, pues sí que se puede llegar a obtener un trabajo, tener un currículum más amplio, empezar a tener tu propio sueldo y ya quizá a partir de ahí, a partir de tener esa base económica, ya puedes empezar a buscar tu propio hogar. Val, doncs anem tancant aquest bloc. Així, per fer un resum, hem parlat de la necessitat de construir aquesta experiència, no? Que ens surti d'algun lloc, que trobem moltes ofertes de feina que ens demanen 2-3 anys d'experiència, doncs poder tenir aquests espais. També crec que és important visibilitzar encara més els recursos existents, no? Que tothom coneixi. Ostres, busco feina, no? Per on he de començar? Hi ha algun servei que m'ofereix orientació i acompanyament? D'altra banda, parlant d'això, acompanyament, també hem comentat, no? De recursos específics, recursos informatius, de professionals, també el fet de la importància de
compatibilitzar els estudis amb la feina, no? Aquesta, la joventut, al final moltes persones, la majoria de l'etapa estudien i a més ens diuen que ens hem d'emancipar, llavors com poder compatibilitzar aquests dos objectius? Bé, moltes gràcies. Llavors passem al següent bloc, que parlarem sobre el tema de l'oci, de cultura, de lleure, a la ciutat de Mataró. Hem vist el vídeo que no hi ha, els joves de l'encastats deien que no hi havia prou oferta cultural i d'oci pel públic jove específic a Mataró. Com creieu que hauria de ser aquesta oferta perquè els joves de la ciutat sí que se sentessin doncs, no, interpel·lats? Quins equipaments culturals, per exemple, o esportius creieu que falten a la ciutat? O com seria el vostre espai per joves, si el poguéssiu imaginar i construir, com seria el vostre espai per joves? Pues yo creo que, por ejemplo, cuando son las santas, en Mataró tenemos mucha oferta para los jóvenes, pero cuando se van las santas, Mataró se queda como vacía los fines de semana, porque por ejemplo, cuando tú piensas hacer un plan los fines de semana, Mataró se queda pequeña. Y yo creo que es muy importante, por ejemplo, se hacen los vermouth musicals, que te permite escuchar diferentes tipos de canciones y de canciones, por ejemplo, diferentes estilos musicales, y eso está bien. O, por ejemplo, abrir el Tecnocampus para que los jóvenes podamos disfrutarlos y los nos dan jóvenes, que se puedan hacer actividades culturales dentro del Tecnocampus, porque el Tecnocampus es un espacio muy grande, pero se está quedando muy pequeño. Yo creo que es muy importante eso. Y también, por ejemplo, el cine Iluro, que es un cine mítico de aquí, de Mataró, ahora mismo está cerrado, pues se podría volver a abrir para que así podamos ir al cine, que creo, porque está en el centro de Mataró. No sé, hacer diferentes actividades para que la cultura se pueda llegar a promocionar más y se pueda abrir más. Bueno, tal i com ha dit, o sigui, jo, segons el meu criteri, bueno, potser algú no hi està d'acord, però penso que l'oci està bastant com centralitzat, està com sempre en el centre, i a la resta dels barris com que no hi ha tantes ofertes per poder accedir a l'oci, no? Per exemple, quan es fan les santes, doncs la majoria d'actes de les santes es fan només al centre, i als altres barris doncs, potser no es fa res. I o sigui, també al final l'oci és com massa... necessites com sí o sí diners, no?, per poder accedir a aquest oci, i a més és com un oci com molt... o sigui, que dona com un plaer com massa instantani, no? O sigui, tenim moltes discoteques a Mataró, tenim cinemes, tenim... no sé, tenim molts espais per poder fer esport, però la majoria d'aquests espais al final requereixen diners i moltes persones doncs, no tenen aquests diners per poder accedir-hi. I doncs, jo sí que trobo que potser s'haurien de mirar com algunes maneres de poder crear com més infraestructures en els diferents barris, depenent de les persones que hi visquin en aquells barris, perquè no a tots els barris tenim els mateixos perfils de persones i per tant no a tothom li agradarà el mateix tipus d'oci. I després com deixar-nos també una mica d'aquest tipus d'oci que sempre com sempre que s'acaba com... a veure com ho dic... Bueno, no centralitzant, sinó que és com un oci com massa de consumir alcohol, de consumir música, o sigui, hi ha moltíssimes maneres de fer oci. Sí, i això mateix, que al final s'acaba doncs, normalitzant molt, que si volem passar-ho bé doncs hem d'anar a una discoteca, o hem d'anar a beure, o hem de fer un botellón. Doncs no, hi ha moltíssimes maneres de fer oci i de passar-ho bé.
Bueno, es un poquito lo que ha dicho mi compañera Yasmín, que cada barrio tiene su perfil de persona y creo que deberíamos empezar desde abajo, desde hacer una búsqueda de los gustos de los jóvenes que hay. Obviamente, siempre va a haber esa base del límite, de los gustos, los límites que tienen cada persona. Cada barrio tiene que tener una base y no enfocarse solo en las personas del centro, sino todos tratarlos como una normal a todos los barrios. Yo personalmente quiero recalcar lo que ha dicho Nayara, que es que yo, por ejemplo, formo parte del mundo de las batallas de gallos y tal, y ese mundo está centralizado en Barcelona, ¿vale? Que es, bueno, la capital de Cataluña, obviamente, el centro donde se realizan la gran mayoría de eventos importantes. Y sí que es verdad que nosotros cuando empezamos y íbamos a la gente y les decíamos las batallas son en Mataró, la gente decía, a ver, exactamente en Mataró, ¿qué hay? Porque yo cuando pienso en Mataró pienso en Las Santas y en Cocoa. Y, con suerte, el Mataró Park. Pero claro, es un poco, yo creo que es la imagen que consigue dar la ciudad a partir de la cultura y el ocio que se ofrece a los jóvenes. Y sí que es verdad que hay mucha cultura y mucho ocio que no se ve. Tipo, nosotros los jóvenes, yo creo que, por ejemplo, desde que he empezado a colaborar con Mataró Jove, con Cultura, me he dado cuenta de que hay muchísimos eventos, muchísimas actuaciones de las que no se nos informa y que probablemente si se nos comunicase que existen y que podemos asistir, que la gran mayoría son totalmente gratis y accesibles, yo creo que daría un cambio bastante grande porque la gente ya no solo pensaría en Mataró como una ciudad donde consumir, como ha dicho ella, sino que también sería una ciudad donde pasárselo bien y donde puedes ir a ser como tú eres y como tú te sientes. Y aparte, no solo te beneficias a ti, sino que beneficias a tu ambiente, que viniendo aquí es como el lugar donde se concentra la cultura y el ocio. Yo creo que tenemos una muy buena oportunidad de potenciarlo y yo creo que si la oportunidad está ahí, hay que aprovecharla. Por ejemplo, yo antes he recalcado lo de los vermuts musicals porque mucha gente no sabe que existen y es entrada libre y gratuita y lo hacen por los diferentes barrios de Mataró. Y es muy importante dar vida a la cultura porque la gente joven somos el futuro y tenemos que dar vida a la cultura para que la cultura no deje de existir porque es muy importante. Jo crec que per fomentar aquest oci juvenil l'Ajuntament pues, hauria de fixar-se en quines activitats d'oci són les que els joves de Mataró fem fora de la ciutat. Com per exemple, jo personalment amb els meus amics i amigues un dissabte a la tarda que no sabem què fer diem bueno, anem a fer uns bolos a la Bolera i anem a anar a Granollers. Un altre exemple, a l'estiu vam anar a un cinema a la fresca a la Costa Brava. O, per exemple, fer concerts d'artistes que cridin l'atenció dels joves. No sé, algunes idees que, bueno, és això, fixar-se en quines coses fan que els joves hagin de marxar de Mataró per fer i intentar fer-les aquí a Mataró. I com han comentat els meus companys, el més important jo crec que és que aquesta informació arribi a tots els joves. Jo crec que una molt bona manera de fer-ho arribar és via Instagram. Jo crec que és una aplicació que tots tenim i bueno, que jo crec que per Insta ens arriba a tots la informació, més que per cartells o revistes de la ciutat o qualsevol altre medi de comunicació. Doncs, bueno, con una mica el tema de la cultura que estem aquí comentant, estic super d'acord amb la Marina perquè és veritat que falten activitats culturals que ens agradin a tots, perquè n'hi han i les poques que ens hi han no ens arriben i que hi haguessin més seria meravellós. Volia parlar una mica també de que en quant a art en general, tant l'audiovisual com la plàstica,
Aquí a Mataró tenim les jornades científiques del Tecnocampus, que estan superbé, però a part d'això no n'hi ha res més. Està molt bé fomentar aquest pensar, fer curtmetratges en quant a la ciència, està superbé. Però fer alguna cosa més, sigui de fotografia, sigui de quadros, perquè els joves ens animem i vulguem canviar una mica doncs, el que solem fer, que és, bueno, doncs, com han dit, que Mataró es coneix per Cocoa i per bueno, totes aquestes activitats que es passen en consumir, bàsicament. I a part d'això, també bueno, ha preguntat ella en quant a esport, què trobem a faltar a Mataró. Jo crec que bueno, aquí tenim la UEM, de l'escola de, bueno, l'escola del club de bàsquet, i tenim persones a la selecció espanyola, tenim persones a la selecció catalana i hem tingut sols campiones d'Europa. Vull dir, penso que les pistes de bàsquet de Mataró haurien d'estar molt més centralitzades al centre, que no per entrenar amb les teves companyes t'hagis de fer 2,5 km fins al Tecnocampus, i una manera molt bona podria ser, per exemple, obrir els patis als col·legis. Col·legis que estiguin al centre, doncs tenim, jo què sé, l'escola Pia Santana, el Freta, que n'hi ha 6 pistes de bàsquet, vull dir, estaria molt millor invertir en tenir una persona vigilant aquests patis perquè es pugui entrenar i es puguin fer coses que haver de fer pistes noves, que això és moltíssims diners i moltíssima cosa, que és molt més fàcil obrir un pati d'una escola perquè puguem gaudir de l'esport. Merci. Val, en aquest sentit també, o sigui, ja seguint com en la mateixa línia, sí que crec que l'espai jove, que és com un dels espais que hi ha pels diferents barris de Mataró que més s'involucren en fomentar l'oci pels joves, però sí que crec que potser són una miqueta petits i que potser els espais joves en un futur podrien ser una miqueta més grans per poder tenir com encara més espai on els joves ens ho puguem passar bé i a més com socialitzar i fer-ho com d'una manera gratuïta i accessible per a tothom. O sigui, a tope a l'espai jove, en plan, molt... Bueno, eso. Jo us volia fer dues preguntes, recupero l'altra pregunta, que era com seria el vostre espai per joves? És a dir, el que he dit abans, si poguéssiu imaginar, dic, ara construiríeu un espai per joves, amb totes aquestes coses que heu dit que falten o que voldríeu potenciar. I d'altra banda, heu parlat de canals informatius, no? De com us assabenteu d'aquestes activitats culturals, d'oci, esportives, com us assabenteu? Hem parlat per aquí d'Instagram. Hi ha altres canals? Bueno, doncs, al igual que tenim una web per quan hi ha les santes, no? Que tenim allà tot l'itinerari i tal, tenim algo semblant, a part de l'Instagram, que penso que també és algo, com ha dit la Marina, on estem tots una mica ficats. Igual que les santes tenim aquest lloc, tenir algo semblant per poder assabentar-nos a totes aquestes activitats. Penso que seria com el més ideal per joves, clar. Se podria crear una agència cultural jove a la web de l'Ajuntament para que, por ejemplo, las actividades que van destinadas a los jóvenes se pusieran allí y así los jóvenes pudiéramos ir a ese enlace y saber qué hay, qué se hace, por ejemplo, el sábado, el domingo, el viernes. Yo comentar un poco lo que he dicho en la primera pregunta sobre carteles, publicidad y demás. Pienso que la manera más eficiente y más desde un ayuntamiento hacia los jóvenes es de boca en boca. Porque, sobre todo porque creo que últimamente, sobre todo, los jóvenes tienen como ese estigma de no, el ayuntamiento es malo porque no sé qué, no sé cuánto. No es así. El ayuntamiento realmente ayuda a los jóvenes, les quiere dar entretenimiento y yo creo que es una muy buena manera. Pero lo primero que se tiene que hacer para que los jóvenes accedan a las actividades del ayuntamiento
es concienciarles de que no es nada malo. O sea, todo se hace por y para ellos y ellas, y creo que es una manera muy interesante de ayudar a la imagen de la ciudad, porque hay mucha gente que no le gusta decir que es de Mataró, porque cuando hablas de Mataró la gente no piensa que aquí hay cultura, la gente no piensa que aquí hay cosas. Pero yo personalmente, imagino que la gran mayoría de los que estamos aquí, pensamos que sí que hay oportunidades y que se tienen que aprovechar, sobre todo para dar ese potencial y que los jóvenes disfruten lo que pueden disfrutar y no se queden a las puertas. De boca en boca, por ejemplo, serían charlas en los institutos, que la gente joven que se dedica a la cultura pueda ir y pueda hablar de eso en las, en los institutos. Porque entonces la gente que está en los institutos puede ir a sus amigos y puede hablar de boca en boca. Vale. Ja em faltava la pregunta de com us imagineu l'espai per joves, però després, com que farem una dinàmica també, també en podrem parlar. Llavors, resum, canals informatius, tenir en compte quins canals informatius fem servir les persones joves i com s'arriba, no? Potser també crear nous espais, parlàvem d'aquí un espai web, aprofitar les oportunitats de Mataró, hi ha una manca d'espais, no, per joves, fer una reflexió de quin oci es consumeix, diversificar aquest oci, no? Sortir una mica, potser no sé si parlàveu de sortir de la zona d'oci nocturn, pròpiament dit, de discoteques, parlàveu per aquí, el tema de la gratuïtat, que sigui gratis l'oci, fer reviure espais i sobretot s'ha parlat molt de descentralitzar aquest oci, val? Sortir una mica, com dèieu, del centre. Anem a parlar de participació juvenil, anem una mica enganxades de temps, va? Llavors haurem de fer una mica, si us sembla, fem que cadascú faci una aportació, val? Més o menys curt, que pugueu, però ser una mica doncs més curtet. Llavors, temes de participació juvenil, estem parlant tota l'estona d'això, si us hi fixeu, quan parlem de participació és que es faci veure, que se senti la veu de les persones joves. Llavors, parlant de reptes per millorar aquesta participació i implicació de les persones joves de la ciutat, quins creieu que haurien de ser els canals per incorporar aquesta veu? No? És a dir, doncs, per aquí sortia, no? El tema de replantejar el Consell de Joves. Potser fer més reunions, més comissions, més... parlem d'aquestes coses. Vale? Com fem arribar als joves aquesta presa de decisions en el marc de la ciutat? Bueno, jo crec que principalment avui en dia són les xarxes socials els canals principals per on has de transmetre la informació. A part de les xarxes socials, òbviament el dia a dia de los jóvenes són o l'institut o les extraescolares o el futbol o el deporte que se dediquen o lo que hagan por las tardes. Però òbviament principalment són les redes socials, els instituts i, per exemple, els espais joves, per exemple, també. Doncs, a part de les xarxes i els instituts, com ha dit, també penso que, per exemple, es podria fer una espècie, perquè sentim que nosaltres realment participem a les relacions, a les decisions, perdó, que es prenen a la ciutat, fer una espècie de votació per missatge. Quan s'hagi de prendre una decisió, que nosaltres puguem dir si ens sembla bé, si no ens sembla bé, si volem l'opció A, si volem l'opció B. Això ja, per exemple, a Andalusia, a Granada, hi ha un poble que es diu Jun, on això ja es porta a terme des de que existeixen els smartphones, i es podria fer de moltes maneres, però una, per exemple, és que t'arribi un missatge al mòbil explicant-te una mica la decisió que es vol prendre i tu puguem votar realment el que vols que passi o com vols que sigui. D'aquesta manera ens sentiríem, la veritat, que participem molt més en les decisions que es prenen aquí al poble. Pues yo creo que se podría potenciar, como muy bien han dicho mis compañeros, las redes sociales, pero también, por ejemplo, hacer un foro
juvenil en el ayuntamiento, pero que sea inclusivo, que haya diferentes colectivos, porque así tendríamos representación. Y así podríamos ir tanto a los espais joves, institutos, por ejemplo, en las tutorías o en la clase de ética, que es la clase de valores, pues se podrían hacer charlas para motivar a los jóvenes. Sí, jo també hi estic d'acord. O sigui, al igual que cada mes a l'Ajuntament de Mataró es celebra un ple, doncs també podríem tenir com els joves el nostre propi ple, no? I que allà hi hagin com diferents col·lectius que ens acabin com representant a tots els joves de la ciutat. O bueno, potser no col·lectius, però almenys potser instituts que acabin donant-nos veu i que les decisions no només acabin sent preses per persones adultes, sinó que nosaltres els propis joves tinguem com una mica l'oportunitat de poder decidir què passarà o deixarà de passar a la ciutat. Yo, bueno, realmente todo lo que se tiene que decir sobre este tema yo creo que ya lo han comentado ellas y Pedro también. Pienso eso, que realmente los jóvenes lo que necesitamos es tener la sensación de que realmente participamos, porque si no es un poco como desconcertante el hecho de va a pasar esto, a mí en qué me afecta y por qué no puedo hacer nada al respecto. Entonces, si se abren lo que sea, ya sea un pleno, ya sea con representantes de institutos, ya sea con delegados, gente de LAMPA, por ejemplo, es eso, es tener la sensación de que participamos, porque si no, nos podríamos llegar a sentir un poco impotentes con lo que nos pueda pasar a nuestra ciudad en la que vivimos y en la que vamos a estar dentro del futuro si todo sigue bien. Jo, bueno, estic d'acord amb els meus companys i companyes i crec que el més important és això, és sentir que tenim veu i sobretot com que es vegi que, o sigui, que els joves no veiem l'Ajuntament com una entitat molt llunyana i aquesta idea d'enviar missatges a tots els joves de Mataró, enquestes, perquè donin la seva opinió i fins i tot que puguin donar propostes, doncs crec que és molt bona idea i sobretot això, tenir la sensació que el que diguem se'ns escoltarà. Vale, moltes gràcies. Hem parlat del tema de les xarxes, com abans, hem parlat d'espais que ja existeixen, com els serveis juvenils, hem parlat dels instituts, com a espai on estan els joves, de canals digitals de participació. Hem parlat d'un fòrum juvenil o un espai de representació a nivell polític, no?, que tingui en compte doncs, totes les persones joves. Llavors, perdoneu, que ara haurem d'anar una miqueta més ràpid. Parlem d'inclusió i cohesió social. D'acord? Quins creieu que són els reptes de Mataró per poder arribar a ser una ciutat inclusiva, cohesionada i que posi en valor la diversitat, especialment pel que fa al col·lectiu de joves? Hem vist el vídeo que sortia que la meitat de persones que l'havien respost s'havien sentit discriminades alguna vegada a la seva vida. Com creieu que les persones joves podeu contribuir a posar en valor aquesta diversitat? A veure, jo crec que el que es necessita és que tant els ajuntaments com les entitats que organitzen els esdeveniments per als joves s'adaptin al que necessiten realment els joves, perquè no és el mateix organitzar un esdeveniment per joves fa 10 anys que fer-ho demà, perquè els gustos canvien, les persones canvien i sobretot la societat evoluciona. Potser les persones de fa 10 anys amb 16 anys no tenen la mateixa maduresa o no han après el mateix valor de gent que potser ara que la societat és més exigent i també l'educació és com més avançada, doncs potser s'ha d'adaptar una mica al nivell per als joves. I també crec que una cosa molt important és que els esdeveniments que es facin per persones joves han d'estar impulsats per gent jove, perquè realment no hi ha ningú que entendrà millor els joves
que alguna persona que ha sigut jove fa molt poc o que encara es consideri una persona jove. O sigui que crec que és un punt d'inflexió el que recolzar-se i partint de la base de que tenim el suport dels joves, que els joves inspirin altres joves i que potser els que estan una mica més apartats d'aquest grup també es puguin incloure de manera més ràpida amb aquesta connexió intermitja de persones que organitzen que també són joves. Gràcies. Haurem de fer intervencions més curtetes. Em sap greu, però tenim el temps. Perdó. No, no et preocupis. Pues yo creo que para incluir a los jóvenes se tienen que incluir con experiencias reales. Es decir, por ejemplo, yo ahora estoy contando mi experiencia. Pues incluirlas y no excluirlas. Porque es muy importante saber realmente de lo que estás hablando. Potenciar las habilidades para fomentar el futuro. Yo creo que eso es muy importante a la hora de incluir. I també, sobretot, tenir en compte que no tots els joves som iguals. No? Hi ha joves que són de X religió, que són de X ètnia, o igualment hi ha com una diferència entre edat, també parlem de gènere, parlem de diversos orígens, i al final doncs, tots aquests factors fan que els joves siguem diferents i que per tant tinguem com gustos diferents, maneres de fer diferents, que no vol dir que algunes siguin millors o pitjors, però és un factor molt important que s'ha de tenir en compte per saber com al final ens hem de relacionar amb els joves o com hauria de ser un futur que pugui ser com... on la diversitat pugui ser com una potència, no? I no com ara mateix que potser encara no s'acaba de veure com aquesta part bona del que és la diversitat i que a vegades doncs, acaba sent com una mica una problemàtica la diversitat. Si voleu també fem l'últim tema, un superràpid, sap greu, perquè són, tots els temes són superimportants. Parlem per tancar del tema de l'emergència climàtica. Sí que hem vist que els joves són persones molt i molt sensibilitzades amb aquest tema, ho hem vist a l'enquesta, ho hem vist a tots els mitjans, ho hem vist, bé, crec que tothom ho sap, no? Que són qui estan liderant, a tot el, bueno, aquí tenim una representant de Fridays for Future, doncs tots aquests moviments. Si voleu, què podeu aportar a les persones, què falta, fem... una frase cadascú per tancar en temes d'emergència climàtica. Bueno, jo venia aquí amb el taco aquí per explicar, però bueno, m'intento resumir el màxim que pugui. A Mataró, vaig ràpid, moren 32 persones a l'any per culpa de la qualitat de l'aire que tenim i n'hi ha solucions com poden ser les pintures per les façanes que estan fetes de molsa, que absorbeixen el CO2, i els bancs de molsa també, els bancs de seure al carrer de tota la vida, amb una paret de molsa darrere perquè aquests absorbeixin el CO2. I també penso que Mataró podria ser una ciutat molt pionera a l'alimentació sostenible, ja que som una ciutat de costa i penso que igual que hi ha el dia dels vermuts i tal per la tarda o per la nit, algunes setmanes d'estiu, es podria fer la setmana del plant-based, de l'alimentació basada en plantes, i que Mataró podria aportar moltíssim en quant a això, perquè algo que no ens expliquen és que l'alimentació és una de les causes principals del canvi climàtic, per no dir la principal del canvi climàtic. I res, m'agradaria afegir més coses, però deixo els meus companys perquè expliquin una mica. Por ejemplo, en vez de tirar los tabs a la basura, se podrían llevar a la Fundación Maresma para dar oportunidades a la gente. Por ejemplo, con los tabs se hacen sillas de ruedas para dar oportunidades a la gente. Yo creo que eso sería una buena iniciativa. Bueno, otra iniciativa también puede ser, como ya conocéis, el plan de las 3 R's. Empezar por ahí yo creo que es la base de todo. Yo creo que algo que he echado mucho en falta, sobre todo en las escuelas en las que al menos he estado, es que en tema de la sostenibilidad no se tienen las basuras separadas y yo creo que eso podría ser un gran paso, aunque es un pequeñito detalle, pero yo creo que podría ser un gran paso.
Jo crec que els joves són molt conscients d'aquesta emergència climàtica i que des de petits se'ns ha inculcat, per exemple, ara està amb el cap al tema del rock and roll i tal. I jo crec que el que podem fer nosaltres és com conscienciar els nostres pares, els nostres avis i bueno, les persones grans, que al final és com que ignoren una mica més aquests temes i imposar-nos una mica més. Jo volia fer un incís petit, que en quant a la publicitat i a la promoció de la salut que es fa a Mataró, també estaria molt bé que es fes una publicitat i una promoció dirigida cap als joves en quant a l'emergència climàtica, perquè realment el futur està a les nostres mans i estem parlant de coses que ens afecten a nosaltres, però és que el canvi climàtic ens afecta a tots. Així que crec que pues, bueno, seria una bona oportunitat el promoure una mica més aquest moviment. Merci. Val, moltes gràcies. Donem per finalitzat el debat, però no l'acte.